Li desitjo el millor, que faci, no sé, 400 anys més, no? Però també li desitjo que arrisqui, que aposti per nous públics, que treballi per tindre nous públics, que aposti per teatre que alterni el repertori amb el contemporani, que aposti per crear noves òperes, que és important, perquè això és el futur. I no oblidem, com deia el senyor Wagner, això és l'espectacle total. I en aquest sentit, diguem-ne, hem de lluitar per preservar i perquè gent jove, que a vegades li fa por anar doncs, a veure òperes, doncs que vingui al teatre, no? Perquè són el futur.